Els membres de l'excúpula de la CAM a judici des d'avui per la fallida de la Caixa. L'Audiència Nacional jutja des d'avui a 8 exdirectius de l'antiga Caixa d'Estalvis del Mediterrani acusats de diversos delictes societaris, entre ells estafa continuada i falsedat comptable en els estats financers del 2010 i del primer semestre del 2011. La Fiscalia sol·licita les penes de presó més elevades, 7 anys i mig de presó i una multa de 180.000 euros per als exdirectors generals Roberto López Abad i María Dolores Amorós, l'exdirector general de Planificació i Control, Teófilo Sogorb, i l'exdirector general d'Inversions i Risc, Francisco José Martínez, en qualitat d'autors, encara que eximix de responsabilitat al que va ser president, Modesto Crespo. A més de la Fiscalia, també figura com a acusació el Fons de Garantia de Dipòsits, que inclou a l'expresident Crespo com a autor d'un delicte d'estafa a inversors i manipulacions informatives, junta a Amorós i Sogorb, per als que sol·licita 9 anys de presó i multa de 144.000 euros. Una quantitat idèntica per falsedat societària per a López Abad i Martínez, que fan front a 3 anys de presó, front als 2 anys de presó i multa de 81.000 euros que el fons sol·licita per a Sabater Navarro.